mestres, companys i companyes. Aquest curs, com ja sabeu, ha estat una mica diferent per a tots. Hem hagut de fer tot virtual, però jo crec que hem pogut gaudir junts una gran part del curs. M'agrada molt quan fem les videotrucades. És una estona on ens podem veure, on podem explicar anècdotes que ens han passat, recomanar sèries, llibres... Us desitjo un estiu molt refrescant, divertit, animat i juganer. A reveure! Adiós! Au revoir! Arrivederci presto! Calés Jacopés! Selfie! Bye bye! Ciao! Boas férias! Alvida! Hi, cheer! Happy holidays!